Perquè ara tens un tracte de luxe firmada i no pots treballar a res més a la força. Yo creo que porque yo estoy en alto y ahora sí, o sea, las víctimas quedan aquí. Bueno, los familiares son aquí. Responsable dels seus entorns respectius per evitar-ne l'oblit i la desmemòria. Comencem. Acabarem amb la resta d'autoritats i assistents, seguint sempre les indicacions dels companys. Aquesta ofrena floral finalitza aquest acte institucional.
territori. Estem en un Gràcies, que estem